estic aquí muntagut, que no em deixen passar perquè hi ha una puta cursa de bicis, tio. M'estic quedant super nerviosa, boig. Serem les pringades que s'han disfressat i intenten fer por, perquè si és un lloc molt pijo i les nenes van ben guapes i som nosaltres les dues retrasades que anem embolicados. És que si no demà ja els diré algo tipus, aquestes coses estaria bé saber-les amb antelació, perquè nosaltres també planegem els nostres vídeos segons si tenim com un vídeo compartit, en plan respect. Tio, no és que a quina hora marxo el teu cotxe per anar al festival, perquè el Miquel m'ha dit que a les 11:30 màxim tard marxem nosaltres. Em sembla molt aviat. És que, tio, o sigui, va penjar com una història massa rara, com que, tio, típic TikTok de que t'han tancat el cor, saps? I també ha penjat uns bastants d'instas com cançons així, tio, de trencadora de cor, saps? En plan, està trista. Sí, entrem perquè ens estem pixant massa fort. En plan, direm, hola, ara venim a demanar, però primer pixant. Núria, espera'ns a la via que anem a colar-nos.